Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Tenim la millor informació, però volem que participes en comentaris. Avui també tenim novetats. Comencem amb una informació en exclusiva. L'exclusiva és que estem ja al final de la guerra. Trump envia soldats per a tindre el control d'Hormuz. Hi ha un pacte secret. Trump vol fer en Iran el mateix que en Venezuela. Gràcies, Ian. La jutgessa de Catarroja demana a Amazon que vagi a declarar. Encara no se sap el dia que hauria d'anar. Hola, sóc la xica del barril. El petroli cau? Això és senyal de que la guerra ja ha acabat? Si de veres ha acabat la guerra, les borses pujaran. D'entrestant, els preus dels aliments es disparen. A Tailàndia, el govern ha decretat l'alerta per falta de combustible. Deixeu comentaris. La Quas incorpora nova maquinària de neteja viària. L'objectiu d'esta iniciativa és garantir una neteja de carrers més profunda i completa. I ara, als esports. Miguel Ángel Angulo ha deixat de ser l'entrenador del València Mestalla. Indies estan instal·lant els pilars de la futura coberta a l'estadi i mentre el Pamesa feia un partit històric, baix estava passant això. Aina menut conservarem a nit. Suide va triomfar. Després me'n vaig anar de festa en ells. Els Casals Fallers, la banda de música o alguna altra associació munteu algun acte, m'ho deixeu en comentaris i ho diré. Ja me convidareu. Bona nit. Demà dijous serà un poquet més fresquet. Farà sol, vent i 18 graus. Bona nit, demà més. La farmàcia de guàrdia de la Quas per avui dimecres està en el carrer Trinquet, número 6.